Tema Oscars 2022. B. ¿Ha estat bé la broma de Chris Rock? No. ¿Ha estat bé la bufetada? No. ¿Ha sigut un moment memorable i graciós? Òbviament. Per què no ha estat bé la broma? Per la senzilla raó de que Chris Rock, les teues bromes, les portes un poquet al límit... que està molt bé, que ja de Pinkett Smith porta la seva malaltia a l'alopècia de manera pública, que no s'amaga entre peluques, no té ningú problema. A més, que ser comparada amb Demi Moore tampoc és una gran ofensa. Però, nosaltres no som cap persona com per a decidir què pot ofendre o no pot ofendre una persona, sinó que l'acudit s'ha passat de la ratxa. Ara sí, Will Smith. El colp no té cap justificació, vull dir, en el moment en el que tu, perquè estàs enfadat, dones un colp o una bufetada a altra persona, perds tot tipus de credibilitat. A més que estem en el segle XII, defenent l'honor de la teua dona amb un colp, Will Smith. Ara bé, que s'ha disculpat per Instagram, però s'ha disculpat, i tampoc voldria que li expulsin de l'acadèmia perquè pitjors coses han fet actors blancs i no han rebut cap penitència. En fi, que no tot és humor, que la violència no soluciona res, que Jessica Chastain ha guanyat el premi a millor actriu, Encanto a millor pel·lícula d'animació, així que jo em vaig d'ací contenta. A més que tenim a muntó de memes.